Aquestes pedres són el símbol de la nostra celebració. Volem demostrar-nos a nosaltres mateixos i a Déu que estem disposats a canviar, a no tornar a llançar pedres a ningú, a no deixar més pedres en el camí i a recollir totes les que puguem, perquè avançant el nostre camí de seguidors i amics de Jesús ens sigui més fàcil a tots. I així, contribuir a construir un món amb més pau i amb més amor. Anem pensant en els moments en què hem llançat una pedra a algú. Quan insulto un company, li llanço una pedra. Quan parlo malament d'un amic, li llanço una pedra. Quan margino algú, li llanço una pedra. Quan jutjo una persona, li llanço una pedra. Quan agredeixo de paraula o físicament un company, li llanço una pedra. Quan ridiculitzo o ric d'algú, li llanço una pedra. Quan em quedo amb alguna cosa que és d'un altre, li llanço una pedra. Quan he faltat el respecte a una persona, li llanço una pedra. Però hi ha vegades que la pedra la llancem cap amunt, sense adonar-nos que en tornar cau damunt dels nostres caps i ens agredim a nosaltres mateixos. Quan em deixo portar per l'enveja, llanço una pedra a l'aire que em cau a sobre. Quan em deixo portar per la mandra, llanço una pedra a l'aire que em cau a sobre. Quan no em respecto a mi mateix, llanço una pedra a l'aire que em cau a sobre. Quan no sóc capaç de reconèixer els meus errors, llanço una pedra a l'aire que em cau a sobre. Quan malgasto tots els mitjans que tinc al meu abast, llanço una pedra a l'aire que em cau a sobre. Quan actuo sense responsabilitat, llanço una pedra a l'aire que em cau a sobre. En ocasions, deixem d'actuar com ho hem de fer, i encara que en aquesta pedra no la llancem, la deixem abandonada al terra, i amb ella podem ensopegar nosaltres o els que ens envolten. Quan no estic atent a les necessitats dels altres, deixo una pedra en el camí. Quan no valoro el que tinc, deixo una pedra en el camí. Quan m'oblido d'agrair a Déu el regal de la vida i la naturalesa, deixo una pedra en el camí. Quan no agraeixo als meus pares, professors i monitors el que fan per mi, deixo una pedra en el camí. Quan visc de forma egoista, oblidant-me dels altres, deixo una pedra en el camí. Volem canviar. Perquè no vull deixar-me portar per l'enveja i no vull llançar pedres a qui envejo, recullo una pedra del camí. Perquè desitjo deixar a un costat la meva mandra i ser actiu a posar en pràctica el missatge de Jesús, recullo una pedra del camí. Perquè no vull fer-me egoista sinó generós i proper a les necessitats dels altres, recullo una pedra del camí. Perquè no estic disposat a llançar una pedra a ningú i només ser exigent amb mi mateix, recullo una pedra del camí. Gràcies, Senyor. Perquè no et canses de perdonar. Perquè ens descobreixes que no és més valent el que retorna més fort, sinó el que és capaç de perdonar. Perquè ens demostres que és més feliç el que perdona que el que odia i viu en rancúnia. Perquè ens ensenyes a superar-nos cada dia i a viure oberts a les necessitats dels altres. Si fos capaç de moure les muntanyes amb la fe,